Doncs ja estem aquí, Mar. Què tal, com estàs? Jo bé, i vosaltres? Jo bé. Com esteu? I la gent? Com està la gent? Com esteu L'Anna, tothom? el Sergio, la Noelia, tothom està dient hola. Sí, hola a tothom, bon dia. Ara que no m'acaba d'agradar l'enquadre, però bueno. Així, mira, vale. Doncs molt bé, bueno, a veure, cada vegada es va notant, això del confinament. Cada Es va dia estem notant. més cansats d'estar a casa, ja. Sí, Primers sí, dies sí, encara, sí. però ara ja cada dia costa. Costa una miqueta, però bueno, per això estem aquí, no? Per fer una mica més Mhm. amena l'estona a casa i fer algun joc que avui ja veureu que repetim. A casa amb la modalitat que vulgueu, eh? Si voleu, També si us sembla, expliquem una mica la dinàmica. expliquem, també es va notant una mica cada dia la soltura de la gent que va entrant aquí a fer els directes, que al principi costava, però ara la gent ja està molt suelta, ja està molt... Home, és que ara Tot ja, perfecte. clar, ara ja hem entrat diverses vegades i segueixen apareixent problemes tècnics, però bueno, som més Però els hem àgils a l'hora de solucionat. solventar-los i ja, pim-pam. A poc anem aprenent tots. Sí, tant. Molt bé, Bueno, doncs doncs mireu, expliquem, sí. Digues. l'altre dia, no sé si us en recordeu, vam fer el joc de Pel·lis en Co amb el Sergio i avui el que farem amb l'Adrià és la versió de bandes sonores, senyores i senyors. O sigui, De el l'Oriol. joc consisteix en què l'Adrià i jo hem seleccionat una sèrie de pel·lícules que són famoses, entre altres coses, per la música. Vale? Llavors avui és Exacte. superimportant que escolteu bé l'àudio tant de l'Adrià com el meu, si us plau. Si no se sent bé, dieu-nos-ho, vale? Aviseu, sí. Llavors, la cosa és que farem com l'altre dia, sí? Però jugarà l'Adrià primer i després jo, i després canviarem. Quan l'Adrià juga, vosaltres, avui jo no endevinaré, endevinareu vosaltres, vale? Jo l'únic que faré és estar pendent del xat per ajudar-vos, pistar-vos potser, perquè l'Adrià estarà pendent de la música, de l'ordinador, llavors jo us ajudaré a vosaltres i haurem d'endevinar quina és la pel·lícula que l'Adrià posa. No farà mímica, sinó que haurem d'escoltar la música. Vale? Si hi ha alguna pel·lícula que no endevinem a través de la música, podem fer preguntes. Preguntes que Donarem responguem... pistes. Exacte, donarem pistes. Vale? I si tot i així veiem que no ho encertem, el que farem és fer mímica. Vale? O ho farem nosaltres o jo en el meu cas he portat un ajudant que espero que no haguem de fer servir gaire perquè serà difícil, però bueno, la gràcia és aquesta. Serà Passar una bona divertit. estona, riure i suar una mica també, Vale? Exacte. Bueno, ja està. Simplement és això. Són 10... Posarà 10 la Mar i 10 jo, no sé si ho has dit. Però... No, no ho he dit, no ho he Vale, dit. doncs 10 cadascú, vale? En total seran 20 bandes sonores i jo de vosaltres m'apuntaria al costat quantes n'he encertat. I després podeu fardar de què he encertat les 20. Exacte, Què us sembla? exacte. Vinga, un repte. Aviam quin encerta més. Avui l'altre dia les pel·lícules eren només Disney. Avui no. Avui hi ha alguna pel·lícula Disney, però n'hi ha moltes que no, Per tant, tothom ben despert i ben atent. Sí? I atenta. Vaig a veure... Doncs si vols, per mi podem començar. Vinga, va, som-hi. Qui vol començar? Vinga. Vols començar tu o començo jo? La poso jo primer? Vinga, dale. Vinga, va. Comencem amb la meva primera banda sonora. Aviam de quina pel·lícula creieu que és. D'acord? Doncs ja està, la posem. Vinga, va. 3, Va. 2, atenta Mar, atent tothom, Sí, Tots sí, atents, sí. atentes. 3, 2, 1, ja. Se sent? Sí. Ara millor. Ai. Alguna... Bueno, digueu, aviam si amb això... Alguna idea? Algú sap de quina pel·lícula és? Aviam què ens diuen per aquí... Avui és superimportant que ens ajudeu, Mira, per Bueno. aquí ja l'han trobat. Molt bé! Doncs sí, efectivament, Gladiator. És de la pel·li Molt bé. Gladiator, molt bé. Molt bé, Lorena, molt bé, Montse, la Mireia ho ha encertat. Molt bé. Gladiator.
Peliculón, Gladiator. I temazo. Si no l'heu vist, mira, aquests dies que tenim tant temps, és una bona oportunitat per revisar-la, Podem aprofitar aquests dies per donar consells de pel·lícules, ja que estem aquí. Sí, la veritat, bueno, la selecció que hem fet no està pensada específicament per això, però bueno, hi ha algunes que sí, i la majoria són per tots els públics, vull dir que es poden mirar en família. Vale, doncs som-hi. Vaig dir amb la meva, vale? Amb la primera de les meves. Aviam, suelta-lo. A veure... Atenció. Aviam qui ho sap. Ho sent bé? Jo ho sento molt bé. Vale. Aviam, per aquí... Mira, l'han tornat a encertar. Molt bé. La Mireia ha dit Harry Potter. Molt bé. Vale, Harry Potter. Aquesta és una pel·li que aquests dies podeu fer una marató, Podeu començar per la primera i anar fent fins la última, I a més aquests dies... Bueno, avui crec que fa sol, oi? Avui fa bon dia, sí. Però ahir que feia pluja, aquests dies plujosos, són perfectes per mirar aquest tipus de pel·lis, Ahir era dia de saga, de mirar-te la saga de Harry Potter. Veureu que aquí, en aquestes bandes sonores, apareixen vàries, d'aquestes sagues. Tres, que jo vegi, així a primera vista. Vale, doncs som-hi. Adrià. Jo en tinc una altra, també, de saga, per aquí. Vale, doncs... Exacte, doncs llavors deu ser 3 o 4, Vinga. Vale, som-hi. Em toca posar mi. Aviam... Segona pel·lícula que poso jo. Segona banda sonora. 1, 2... Ben atents? Què serà? Aquesta no és tan fàcil, No, aquí estem pujant el nivell, ja? Sí. Has de ser un coneixedor de la pel·lícula. És una pel·lícula molt coneguda, per això. Aviam. Canvio l'altaveu perquè crec que no té bateria i se sent raro. Se sent una mica, sí, sobresaturat. Com tallat. Sí. No sé si has de ser millor. Alguna idea? Molt bé! Sí, ara, a veure... Sí, se sent millor. Per aquí ja l'han dit, La Raquel l'ha encertat. Molt bé, Diuen Indiana Jones, no, és Jurassic Park. Podria ser Indiana Jones, és un estil similar. Jo no sé si el compositor és el mateix, fins i tot. Podria ser, perquè totes tenen un aire, També s'ha de dir que jo avui jugo amb desavantatge. Perquè aquí, al meu costat, hi ha una noia molt crac de la música i jo no... Soc un fan, però no un crac com ella. Llavors jugo amb desavantatge, però bueno. No passa res, perquè qui ho ha d'adivinar sou vosaltres, no nosaltres. Bueno, és que a més aquest joc, alguna vegada, amb els grups que han fet música alguna vegada amb mi, és un joc que de tant en tant surt a les classes de música. Perquè, clar, hem de treballar molt l'audició i hem d'estar superatents, amb això. Llavors, hi ha gent que juga amb avantatge d'haver jugat ja el joc. Clar, hem practicat. Molt bé. Doncs mireu, la següent proposta que porto, ja aviso que potser és una mica difícil. A veure, em sorprendreu potser, però bueno, allà vamos. Preparats i preparats? Em sona. És maca, la cançó. Sí, és xula. Es pot fer servir... No sé. Mira, aquest tipus de bandes sonores, no sé si vosaltres veieu el programa... Molt bé, Lorena! Molt bé! És Up! Són bandes sonores de Disney, de Pixar. En aquest cas és Up, la pel·li Up, que sabeu que va d'un nen que és explorador, que coneix a un senyor gran, sí? I t'enlairen la casa amb aquells globus tan xulos. I doncs aquesta... No, en realitat no. Fins quasi al final de la pel·li no surten.
Doncs aquestes pel·lis que tenen aquesta banda sonora són molt guais perquè les podem posar de fons i no molesten. No? I és com agradable, dona un bon rotllo. Ens fa saber aquests dies, això ho aprofitem una mica. Té un punt francès, no, la cançó? Sí, sí. Molt bé, pels que l'heu encertat i pels que no, no passa res, perquè la següent l'encertareu segur. Segur, Som-hi. Vinga, em toca posar a mi. Orelles ben obertes, que m'hi poso. 1, 2, 3. Ojo que va, Ara, ara. Què dieu per aquí? A veure. Mira, per aquí l'Anna... L'Anna l'ha encertat, I la Mireia també. Ah, Mireia porta unes quantes, Sí. I el Jon també, molt bé. Molt bé, Jon. Molt bé. Doncs sí, senyores i senyors, és Superman. L'Egor també l'encerta ara, molt bé. I la Raquel, sí. És Superman. Doncs totes aquestes bandes sonores crec que són del John Williams, que és el compositor, Així com a curiositat. Anem a la següent? Vinga, va, som-hi. Ara et toca a tu. Aviam, ben orelles, ben atentes un altre cop. Preparats i preparades. 3, 2, 1... Aquesta, si voleu començar al matí amb energia... Molt bé! La Olga, l'ha encertat! Molt bé. Casa Fantasmes. A mi, a tu t'agradaria, a mi em dóna bon rotllo aquesta cançó. Sí. Dóna energia. Com m'alegra, sí. Vinga, som-hi. Molt bé, la gent està super atenta a les bandes sonores, en saben molt bé, no? No en sabrien tant. Sí, hi ha un molt bon nivell. Vinga, voy. Em toca a mi. Tornem a orelles ben obertes, ok, poso. Ja. Ja ho sé. Aquesta és una miqueta més antiga. Sí, però és superconeguda també. Aviam si algú... A veure si l'encertem. Hola, Mireia. Mireia, però bueno, porteu ratxa, Sí, jo crec que ni una, hem fallat. E.T. Molt bé. Pues sí, senyores i senyors, E.T. E.T. Molt bona pel·lícula també, I la banda sonora també és del John Williams. Aquest home les feia totes, Pues és que sí, fins i tot les de Harry Potter, Sí. Déu-n'hi-do, molt bo. Vale, ara vaig a posar una que hauria de ser molt coneguda pels nois i noies i els nens i nenes de l'escola. Esteu preparats? Preparadíssims. A veure... Posaré, com que és una banda sonora, hi ha un trosset de diàleg, també. A veure, quan triguem a endevinar-ho. Jo crec que anirem ràpid. Érase una vez, hace mucho tiempo. Es posible que en sueños hayáis visto el lugar. Pues la historia tremenda que os voy a contar ocurrió cuando el mundo era antiguo. Seguro que os habéis preguntado, ¿las fiestas de dónde salieron? M'està costant aquest, Vais a saber lo que fueron. Acaba de començar la música, ara comença. Bon intent! La Bella i la Bèstia semblava,
per la narració. Escolteu, no ho és, no. Ja sé quina... No és la de la bèstia. Halloween, diu. Molt bé. És Pesadilla antes de Navidad, que és la cançó que moltes vegades fem servir per ambientar l'obra de teatre de l'escola, de la Castanyada i Halloween. Sí, cada any la posem algun dia o l'altre, Perquè és que és mítica aquesta cançó. Sí, doncs exacte, Molt és Pesadilla antes de Navidad. Molt bé, felicitats. Era difícil aquesta i l'hem trobat, l'han aconseguit trobar molt bé. El diàleg del principi despista una mica, però bueno, també es tracta d'això, no posarem tot superfàcil. Hem de buscar una mica. Claro. Som-hi. Vinga, va, em toca. Em toca a mi aquesta pel·lícula maca, molt maca. I la trobareu molt ràpid, jo crec, Voi. A veure, atenció. Oh. Sí, La cara de l'Adrià ho diu tot, Potser una mica més de volum? Més, Voi. Ho han dit, per aquí ja? Ho han dit diverses persones. És Titanic, oi? Molt bé, Jonc. Titanic, Xus, molt bé. Milandreu. Titanic. És Titanic. És Titanic. Pues sí, és aquesta cançó de la pel·lícula Titanic, que està basada en la història real del Titanic. El que passa és que la història d'amor que explica, pues claro, no és exactament real, Pel·lícula basada en hechos reales. Exactamente. Bona pel·lícula romàntica. Sí, també, de pel·lículon per veure aquests dies, també. És que jo crec que pràcticament totes. I ara anem a per una banda sonora d'una altra saga que jo crec que l'endevinareu superràpid. Esteu preparats? Som-hi. Aviam. Molt bé, Anna! I la Mireia també ho ha encertat, i el Jon! Star Wars! Molt bé. Una de les sagues de les que parlàvem, perquè crec que hi ha 6 pel·lícules més 3 o 4 d'aquestes noves que també... O sigui, podeu estar tot el confinament mirant Star Wars, si voleu. Jo us haig de dir, jo les he estat mirant. Aquests dies les he estat mirant, les he estat tornant a mirar, perquè són bones pel·lícules. Les he tornat a mirar, que me'n queda una, però ja n'he mirat bastantes. Sí, és que aquests dies donen per mirar aquestes sagues. Totalment. Molt bé. Em toca. Aviam la meva següent cançó, banda sonora. Si us agrada o no us agrada, si la sabeu o no la sabeu. Vinga, va. 3, 2, 1, ja. Comença... A veure, com va això? Oh, una pista a la mar! Molt bé, Anna! Ja l'ho he encertat, La família Addams. Molt bé, ho esteu encertant quasi tots. No és l'Inspector Gadget, podria ser-ho. Però s'assembla, perquè també la música té una... S'assembla una mica, sí. Pot ser que sigui del mateix d'això, també, o és l'estil? Aquí no arriben els meus coneixements, però pot ser perquè la música és... S'assembla. Sí. Molt bé. Molt bé, doncs anem ara, la meva proposta és d'una altra saga.
és una altra saga, ja he donat pista. Hem fet Harry Potter, ja hem fet Star Wars... Aviam quina més. Jurassic Park, que en realitat també és una saga, perquè n'hi ha moltes. Sí, és que saga no vol dir que siguin 5 o 6, Poden ser menys. Superman també té diverses pel·lícules. Sí. Vale, doncs anem a aquesta, que també és Vinga. arxiconocida. Aviam. Tot seria així, veiem com si anéssim a cavall, no? Indiana Jones, molt bé. Molt bé! Molt bé, Joan, molt bé, Mireia! Era superfan, bueno, soc superfan d'Indiana Jones, m'agrada molt Indiana Jones. Molt guai. Molt xulo. Són pel·lis de sobretaula meravelloses. Que duren. A mi aquestes pel·lícules d'aventures i coses m'agraden. Són molt guais. Sí, que també les tenim i la veritat és que és molt guai. Molt bé, la gent, Indiana Jones... Indiana Jones... Tothom està encertant, molt bé. Molt bé, fantàstic. Quina oïda que tenim els de Paideia, Brutal. Molt bé. Vale, doncs em toca a mi. Què ens has preparat? Ui, aquesta, a mi m'agrada molt aquesta cançó. Sents? És una cançó que em dóna alegria. Bueno, mira, està molt bé. Alegria. I aquests dies està molt bé que hi hagi alegria. Pues sí. Bé, la vaig a posar. Vinga, va. Un somriure a tothom, Vinga, va. Que ens passin la playlist, diuen per aquí. Doncs ho podem penjar a la web, en realitat, no? Podem penjar les cançons, sí. Oh! La tenim fresca, aquesta, a més, Sí? Ens hauríem de posar així, Adrià. Mira, així. Ja no està. Esquena amb esquena. Vale, vull. Ui! Ara. L'heu encertat, molt bé. Wow, mamma mia. Molt bé! Molt bé. L'esteu encertant tot. Perfecte. Molt bé. Mamma mia, el musical aquest té... Bueno, el musical i el grup, però vull dir... ABBA té cançons i la majoria, per no dir totes, són molt bones. Sí, i el que deies al principi, van molt bé per això, per començar el dia amb energia, o per ballar, per cantar... Sí, són genials. Sí. Doncs bé, la propera... Jo crec que la coneixem superràpid, també. A veure. Vaig a posar el volum perquè m'interessa que la senti des del principi. Som-hi! Molt bé, La Pantera Rosa! La Pantera Rosa, que és aquest tema de Henry Mancini, que és de jazz, que és molt guai. És increïble, Marc, com la música et pot fer transportar-te a altres llocs. Sí. Perquè potser jo feia anys que no escoltava aquesta cançó, però m'ha transportat de quan era més petit, imagina't. Sí, és que això passa molt, amb la música. La música és La molt, música i amb molt... les pel·lis, justament. A més, una combinació que ràpidament ens porta a un altre lloc, Sí. Vale. Mira, estem des de casa, podem viatjar, mira. Som-hi. Aviam. Jo ara posaré una banda sonora d'una pel·lícula que tampoc és massa antiga,
Però que no sigui antiga no vol dir que sigui dolenta. Aviam, que busco un moment. Se m'ha passat aquí. Aviam si us agrada o no us agrada. Aviam qui l'adivina, qui no l'adivina. Qui l'encerta. 3, 2, 1, ja. Jo crec que amb això algo podeu treure ja, eh? Ai, ai, ai. A veure. Ai, doncs sí Aviam. m'ha quedat. Oh! Ai, mi amor. Molt bé, Lorena. Molt bé, Biel. Ahí, ahí. Coco, Coco, molt bé, per qui ho ha encertat. Que Coco. guai. Una pel·lícula molt xula, amb una imatge molt bonica, molts colors. És molt També bonica aquesta pel·li. Molt xula per veure aquests dies a casa, eh? Sí, molt bé. Molt bona recomanació. Mm. Doncs jo vaig amb la següent, que crec que és Vinga. una mica complicada. Ara, a veure, aquestes Queden boires dos a complicades. cadascú, oi? Marc, ens Sí. en queden 4, pot ser? Sí? Sí, justament, sí. Dues a cadascú. Molt bé. Doncs vinga, va, les últimes, aviam qui les encerta. Bueno, aquesta és la... Quan faci aquesta en quedaran 4, sí. Som-hi. Va. A veure. És difícil aquesta, Molt bé! Molt bé. Bravo! Ho has tret. Bravo! Jo estava petit però pensava, la mímica ni jo ni amb el Nino no la podré fer gaire bé. Així No, que, complicada. com no porti un tros de gel que es vagi desfent, no sé com explicar-ho. Ice Age. Ai, Ice Age. Age! Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Que fort l'han tret, eh? Molt bé, molt bé. Sí, No donava. No, jo pensava que costaria, Molt bé. Moltes gràcies, fantàstic. Que bo. Molt bé, bravo. Doncs vinga, em toca. Aviam... No sé, em queden dos i n'hi ha una que serà una miqueta complicada i una que serà bastant fàcil. Jo crec que comencem amb la que no és tan fàcil. Vinga. Vinga, va, la poso. Vale. Hi ha dues pel·lícules. Si no més, jo crec que només dos. No, jo crec que dos, sí. Bueno, jo vaig riure molt amb les dues, A veure, aquesta sí que potser puc fer alguna pista. N'hi ha algú que corre molt? Sí, hi ha algú que corre molt. Batman, diuen, no! Ah, la Lorena ja ho ha endevinat. No és Pirates del Caribe, és Los Increíbles. Molt bé. Los Increíbles, ho han dit per aquí. Sí, l'Egor ara també ho diu. Molt bé. El Saúl ho ha endevinat. Molt bé. Los Increíbles. Molt bé, Los Increíbles. No era fàcil, aquesta? No, si ho no, penso. No era del Molt tot bé. fàcil. Però l'han tret molt bé, sí. A veure, i jo ara tinc una que també la teniu superfresca, segur. A més, és molt coneguda. Som-hi. Posi d'aquí.
Molt bé, Ricard! Aquesta és molt, molt bona. Molt bé, Gris. Molt bé. Sí, sí, sí. Bona pel·lícula. Molt bé. I ara sí que fem l'última ronda. Última meva i última de la Mar. I jo us haig de dir que aquesta cançó que posaré ara, la primera nota pensareu, ui, i la segona nota direu, ja ho sé. Ja ho tinc, eh? Estic segur de que ho sabreu a la segona nota. La poso? Vinga, Vinga, va. atents, orelles ben obertes. Oh. Ja ho teniu, oi? Aviam què diuen. A veure, Mira, somriuen, volien dir, ja ho sé. Sí. Molt bé, Mireia. Frozen 2. Jo ho intentaria, però no arribo, això. No, jo ho he intentat, però ja ho he deixat a meitat perquè no és massa. Us agrada, Frozen i Frozen 2, les dues. És xulo. Aquesta la vam veure amb el col·le, no? Sí, i de fet la 1 també. La 1, la 2 i Baiana també vam veure, que va ser molt xula també. Molt bé. Vale, molt bé, doncs aquesta és la penúltima. Aviam l'última. Acabarem, jo crec que, a veure, crec que amb aquesta puc fins i tot posar el vídeo. A veure... I podem acabar així. És d'una... Bueno, és que no dic res, perquè sí que si no... Si no, ho trobarem a la primera. Jo veig que esteu... Ui, jo... Digues, Ja ho digues. estàs posant? Sí, m'espero. Que esteu encertant tot molt. M'està sorprenent molt positivament. Esteu molt atents a les bandes sonores. Això vol dir que teniu un criteri musical molt bo. Una oïda super. Estupenda. Super. Molt bé, Marc, doncs anem a per l'última. Vinga, doncs som-hi. A Vamos, veure, quan l'endevinin, giro càmera i... I mirem. It's inside of all of us. And I don't think it. I feel it. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. And if you want it inside your soul, just open up your heart. No és Frozen. Bueno, l'anterior era Frozen, aquesta no. Del revés, bon intent. Trolls! Justament! És Trolls. Molt bé, Saúl. A veure si puc. Així. És Trolls. És Trolls! Que aquesta pel·lícula també la vam veure amb el col·le. Bueno, amb el primer pis vam anar, quan vam anar a Colònia ens la vam posar al càmping. Exactament. Pel·lícula molt divertida també, És molt divertida, sí. Crec que ara ens toca la segona part, també. Pues, No ho sabia. Sí, crec que sí. I ara, amb aquesta cançó, pues, ens acomiadarem, no? Sí. Ja hem fet 10 pel·lícules jo, 10 bandes sonores la Mar, i jo crec que de les 20, si heu anat buscant, de 20, com a mínim, 17 o 18 heu acertat segur, perquè aquí tothom acertava. Molt bé. Ho heu fet super bé. Ho heu fet superbé. Molt bé. Doncs estem molt contents d'haver estat aquí amb vosaltres, de que hagueu passat una bona estoneta, 40 minuts, molt bons, que Déu-n'hi-do.
Mar? La I veritat, sí. nosaltres ens ho hem passat superbé. Les bandes És molt sonores divertit. dona per molt, perquè quan fèiem la llista n'hem deixat a fora moltes que ens agraden molt també, però no hi havia per més. Clar. Perquè Penseu que bandes aquest sonores n'hi ha. joc, moltíssimes. Penseu que la gràcia d'aquest joc també és que el podeu adaptar per fer-lo a casa i podeu triar les cançons, no només es pot fer en bandes sonores, de pel·lícules, es pot fer amb dibuixos animats, es pot fer amb el que vulgueu. Vale? Sí. Amb les cançons, els dibuixos amb cançons que us agradin i us ho adapteu per passar una bona estona en família. Feu equips, agafeu dos bàndols, un fa unes bandes sonores, l'altre les altres cançons, i adivinar, acertar, aviam qui guanya, que sempre és divertit. Justament. I si voleu, us deixem, quan ens ho heu demanat, us deixem la llista a la web del col·le. A la web. A la web Vale? penjarem la llista, sí, molt bé. Vale? Pues, molt bé. Contenta de veure-vos vius i d'haver-te vist a tu també, Adrià. No feia dies que no em connectava, Sí, Molt bé. Molt bé, doncs, que vagi molt bé tothom, passeu vagi un molt bon bé. dia i ens veiem un altre dia. Que vagi molt bé. I una cosa molt important, que no em Aviam. dit. Avui, oficialment, és el dia 14 d'abril, comencem el tercer trimestre, així que a tope. A tope amb les coses que us passin els mestres, I tant, i tant, I i a tant. tope amb l'Instagram, que anirem penjant cosetes cada mà, Cada dia ben aquí. més coses. Exacte. Ens veiem molt aviat, vale? Que vagi molt bé. Adéu, Mar. Petons a Adéu a tothom. tothom. Adéu, que vagi bé. Adéu. Adéu.